Genesis, Winthrop davant, prop de Pere, i el xarxa creuant cap esquerra i dreta, bany amb un quart de volta, pas mitja, mitja esquerra, topus de l'estrep, taló, taló, puc, taló, temps al cent, piquem, obrim, tanquem, pes a l'esquerra per començar prop davant i dreta. Sí? Segona paret, vinga, 7, 8, prop davant. Tot darrere, i el xa, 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 cap a esquerra, i dreta, el bany. Amb un quart, la volta, pas, mitja, mitja esquerra, tous, tres, tres, taló, dret, taló, puc, taló, temps amunt, tinguem, obrim, tanquem, començaríem roc davant, i roc darrere. Som-hi, doncs. 5, 6, 7 i 8, roc davant, roc darrere, i el xa, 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 cap a esquerra, i dreta, bany, amb un quart. Pas, mitja, mitja, esquerra, tous, d'estep, taló, puc, taló, temps amunt, tirem, va, començarem, davant i darrere, xa, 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 cap a esquerra i dreta, bany, amb un quart, pas, mitja, mitja, tous, d'estep, taló, puc, taló, tirem, obrim, comencem. Hi haurà un moment que hi haurà una part instrumental, hi ha dos parts instrumentals. La primera no passa res perquè quan acaba l'instrumental i continua cantant, ens quadra bé. Però la segona instrumental començaran aquí, més o menys, en aquesta paret d'aquí, que seria la 12, em sembla, la 13a, quan comencem la 13a, aquí és instrumental, no? En fem tot el ball. I en aquí, a la 13a paret, comença a cantar un altre cop, però fa com una pujada, fa com una intro de veu. I anem a començar el ball, d'acord? Això és normal. Roc davant, roc darrere, xa, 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 esquerra, dreta, vale? El ball amb el quart, pas mitja, mitja, costa, estem, l'acabem tot. Amb un piquem i obrim, tanquem. Hem fet la tretzena, després de l'hora de mi. I en aquí hi haurà un bridge, un pont tac, vale? Que és, i roc davant, i roc darrere, això igual que al principi, però aquí farem un pas mitja volta, quatre temps. 1, 2, 3, 4. O sigui, què hem afegit? El roc davant i el roc darrere. 1, 2, 3, 4 més de volta. 5, 6, 7, 8 temps. I tornem a començar el ball ja normal. 8, i davant, darrere. Esquerra, dreta, bany, amunt, quart, mitja, mitja, dos, tercer, taló, puc, taló, gem, gem, davant, darrere, xa, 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 esquerra, dreta, bany, amunt, quart, volta, mitja, dos, tercer, taló, puc, taló, toquem, obrim, comencem, davant, darrere, esquerra, dreta, bany, amunt, quart, pas, mitja, mitja, dos, tercer, taló, puc, taló, toquem, piquem, obrim, taquem, davant, darrere, xa, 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 quatre volta, volta, dos, tres, set, taló, puc, taló, i comencem. Now I'm done being kept underneath of your thumb. Comencem, davant, darrere, xas, xas, xas. Quatre volta, dos, tres, set, darrere, volta, comencem, darrere,